Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a la recta final i tornem a posar la mirada sobre aquesta d'ara, la situació en aquests moments a les Terres de l'Ebre afectades aquest dijous pel temporal. Recordem en alerta que Protecció Civil ha enviat ja des de migdia i que ha demanat precaució a la ciutadania. Albert, situació en aquests moments de les carreteres, si ens pots actualitzar. Bé, en actualització a les 6:30 de la tarda tenim la Nacional 340 entre la Ràpita i Amposta oberta. Ho demostren aquestes imatges que ens ha facilitat el Servei Català de Trànsit, imatges des de l'helicòpter, on podem veure com ja no hi ha problemes, tot i que adverteixen que hi ha algunes zones en bastanta aigua encara a la calçada, per tant s'ha de circular en precaució. En principi, la C12 a Tortosa també estaria reoberta i les úniques vies tallades serien la TV-3341 a Horta de Sant Joan i també la carretera entre Tivenys i Benifallet, la T301. Aquesta és la situació de les carreteres i recordem que pel que fa als ferrocarrils, la línia R16 també està totalment tallada, no hi ha trànsit ferroviari entre Tarragona i València, ahir ja no ho havia entre Tortosa i València i avui s'ha ampliat per estar d'anar fins a Tarragona, i la línia R15, la que va a la Ribera d'Ebre, comença i acaba el servei a Reus, per tant és entre Reus i Barcelona, la Ribera d'Ebre també sense servei ferroviari a hores d'ara. Tenim més imatges, imatges de la pluja, especialment ens centrarem en Terra Alta i en Ribera, imatges de la Fontcalda, aquí podem veure com brollava el riu Canaletes, com baixava en força intensitat en este paratge, l'ermita de la Mare de Déu de la Fontcalda, en el cas de Gandesa. També tenim altres imatges, les veurem a continuació, són les del riu Algars, entre Arenys de Lledó i Horta de Sant Joan, baixa el riu en força, en virulència, i és que la pluja a la zona dels ports de Tortosa-Beceit ha sigut intensa en les últimes hores. I el que veurem a continuació seran imatges en Móra d'Ebre, del barranc de Faneca, este barranc que desemboca al riu Ebre, al costat del Pont Vell, i podem veure, veiem aquestes imatges lamentables, els vehicles aparcats en esta zona de barranc, una situació perillosa. I la bona notícia, com el pantà d'Ulldecona, l'embassament d'Ulldecona s'està omplint i ja estaria a 1,95 hectòmetres cúbics de la seva capacitat, per sobre del 10% només en les últimes 24 hores. Veurem com se va comportant i farem ja 5 cèntims de cara a la setmana que ve. Però, en definitiva, unes bones notícies pel que fa a la pluja en este indret, al pantà d'Ulldecona i, en general, a tot l'interior de Castelló, que si bé les pluges han fet mal en llocs com Tírig, on hem vist al llarg del dia d'avui imatges esgarrifoses, i també la pluja que ha baixat en força per riu Cérvol, per la Rambla de Cervera, i ha provocat algunes inundacions en llocs com Vinaròs o Benicarló. En definitiva, aquesta pluja serà bona, almenys pel que fa als aqüífers de l'interior de Castelló. Imatge del radar de les últimes hores, on el que veurem a continuació serà com este sistema convectiu es va movent i també a poc a poquet sembla que es va debilitant. Veiem encara alguns punts rojos entre la Ribera d'Ebre i la Terra Alta i també al voltant de la costa del delta de l'Ebre, però la pluja sembla que ja anirà a menys. Així les coses, la previsió, cal tenir en compte que en el mapa de previsió previst per a demà, el que veurem seria el mapa de més endavant, aquesta seria l'evolució per a les pròximes hores. Sí, bé, la pluja continuaria, especialment
al litoral i en punts del prelitoral, la cosa creiem ja que anirà a menys. Tot i això, hi ha els avisos taronja activats almenys durant la jornada de demà, dia de Tots Sants, i també el dissabte avisos, en aquest cas de color taronja també, per intensitat de pluja. Per tant, la pluja seguirà present, temperatures que estaran màximes de 22 graus a Tortosa, 23 en el cas de Mora d'Ebre en la jornada del dijous i l'abans de previsió, la jornada del divendres, i pel que fa a l'abans de previsió, el divendres encara en pluges, també dissabte i diumenge, tot i que creiem que la cosa aniria a menys o hauria d'anar a menys. En un episodi que qualificaríem, no sé si d'històric, perquè feia ja temps que no teníem un temporal com el que hem tingut esta última setmana. Així és, Albert, la pluja continua, però ens quedem, desitgem que es complisquen les prediccions del nostre company Albert Pasqual de que anirà a poc a menys. Tot i això, sobretot, recuperem també les paraules des de la Generalitat de Catalunya, no?, que demanen aquesta castanyada a casa, evitar desplaçaments innecessaris i també extremar precaucions, sobretot prop de grans quantitats d'aigua, com poden ser barrancs o lleres. Nosaltres us demanem precaució i us desitgem també una feliç castanyada i un bon pont de Tots Sants amb aquesta precaució, i estarem molt atents, evidentment, al cel. Poden seguir tota l'actualitat, recordem, a la web de canal21ebre.com i també a totes les nostres xarxes socials. Res més, que siguin molt feliços.